Hola, comencem aquí una trobada d'un equip que ha vingut a treballar en residència amb el recolzament del Teatre Principal a EIMA i ens contaran el per què i el com estan dins d'un projecte que té un camí que va cap a una producció, que va cap a una estrena, és a dir, que és un projecte que s'està construint perquè sigui vist en un espai escènic. Elles són la Laura Llodrà, la Mariona Jaume, la Maia Triay i l'acompanyant de la Natàlia Menéndez, que ha vingut a donar-los un cop de mà, que és la segona vegada que intervé dintre d'un projecte d'elles, i la paraula és seva. Que guai! Hola! Comencem. Estem fent feina, la Mariona i jo, des de fa un parell d'anys, en relació al cos i al moviment, a la dansa. El que ens ha estat interessant ha anat canviant i seguirà canviant també. Ja des del principi vam tenir la sort que la Natàlia entrés dins el primer projecte i ens ajudés molt a trobar les carreteres petites també de lo que estàvem fent i de lo que estàvem investigant. I ara, avui aquí, estem en un altre projecte al qual hem volgut convidar a Laura. Ens feia molta il·lusió treballar amb ella, no havíem fet feines juntes mai, però teníem moltes ganes que hi hagués un tercer cos a l'espai i sobretot amb molt de focus a la relació que se genera entre tres coses que es coneixen, es descobreixen, intimen, confien, comparteixen i comencen a fer coses. Molt bé. I com és? Sí, bo? Vinga, doncs molt seguim, vinga. Ara mateix estem investigant un projecte que li hem posat el títol de Nus, però... Ja no canviarà. No, el títol no canviarà. Amb el fil de justament aquesta intimitat o aquest nosaltres, que ha començat molt entre la Mariona i jo, i és molt interessant com ara s'obre un triangle i totes les dinàmiques noves que es generen. Sí, vam partir de tres conceptes arrel de la paraula nus, que era nus de nosaltres, com deia la Maia, que ara són nosaltres. Nus d'un nu, de dues parts que són flexibles i s'uneixen, i de nu de nuesa, no necessàriament de nuesa de llevar-nos la roba, sinó de nuesa com vulnerabilitat, mostrar-te fora honestedat, com a fora... Com cap a l'essència o cap a lo que hi ha darrere les capes. Com era sense adorns, també, sense res a demostrar, no? I a partir d'aquí, tot això estava als nostres capells i escrit un dossier. I fa 6 dies que som aquí i ho hem posat en el cos. I està sent molt guai. Bastant guai. Ho vam començar a investigar al març amb altres grups de dones, que va ser superpotent perquè sense haver encara fet nosaltres, sense haver provat res nosaltres, de cop teníem altres coses amb qui jugar i tot el que ells proposaven i com elles s'entenien aquests conceptes de nussos, no nussos. Va ser molt guai. Hi ha coses que hem rescatat aquestes setmanes, sí, que no pensàvem que... No pensàvem que necessàriament ho formaria part, però de cop sí que està allà. Sí. I està sorgint molt tot el tema de la pell com a primer punt de contacte, de la pell com a perifèria, d'espai de trobada, d'encontre. I des d'allà, tot el que pot significar aquest cos, a vegades més animal, a vegades més prehistòric, a vegades més humà, més personal, més quotidià, que es troba i es relaciona.
Voleu xerrar de per què o ja Bueno, queda bastant clar? No, estava pensant en més coses més concretes, carreteres més petites. Encara carreteres més petites? No, com a pell, doncs no hem fet com a... Vinga, vale, dale. Més ítems. Bueno, arrel dels nusos i de la pell, la manera que tenim nosaltres com a més quotidiana d'anudar-nos, sí, seria donant una abraçada, no? Com a crees un vincle amb una altra persona, no només físic, sinó també com a relacional. I a partir d'aquí hem començat a fer feina amb com ens poden abraçar, de quines maneres, si una m'abraça, si jo vull que l'altre cos m'abraci a jo, bueno, com utilitzem les coses de les altres. I arrel d'aquí també, això no ho hem com encara explorat molt, però com d'aquí se pot compartir el pes i què significa això. Vam fer una petita improvisació de vulnerabilitat, intimitat i confiança. Hi havia molta cosa de contrapesos, evidentment, de risc. Molt de risc també, i de confiar en que l'altra persona hi seran per tu i que abans de caure te sostendrà, no? Sí, sobretot també en la part d'intimitat hi ha alguna allà que crec que ens interessa i que també està sent molt guai que de cop amb la Laura és una altra capa d'intimitat de la que tenim ja nosaltres, com de quina manera se pot mantenir real i propera, dic, a l'hora de compartir-la, no? I que és algo de lo que tenim bastanta fam, crec, com a també persones, no? Com aquestes relacions de molta escolta i de molta... relacions properes, sí, que acaben sent molt reals i necessàries l'una per l'altra en allò que comparteixen quan estan relacionant-se. No sé si m'he explicat molt bé. En el meu cap sí m'entenc, però no ho sé. Què més? No sé, Laura, què tal l'entrada aquí? Bé, jo vam entrar aquí entrar en aquesta cosa. I és veritat que tota aquesta tasca que s'ha fet d'exercicis i de més i propostes, com que sabeu molt bé els vincles, com ens afecten, com ens repercuteixen en el nostre cos, els vincles, els contactes, ja sigui abraçades, els contrapesos, tot això, i que tenir temps també per poder investigar-ho, i disposar d'un espai on fer-ho cada dia, estar com en forma intensiva, també ajuda molt a veure cada dia com evoluciona i com també aquestes propostes se van transformant. Però que és una tasca també molt interessant. I jo encantada de formar part d'aquest projecte. És molt guai. Sí. I m'estic ficant dins un duo i coneguem-nos també d'una altra part, des d'un altre punt de vista, que ja ens coneixíem, però no tant amb l'esforç. Total. Sí, vam tenir una bona intuïció. Sí. Proposant. I si no, ara ja... Ja no hi ha remei. Aleshores, de quina manera us relacioneu d'aquests continguts, d'aquestes necessitats, demanant un acompanyament? És a dir, en què sents com entra la Natàlia aquí dintre, no? Perquè jo estic veient com parleu de conceptes, no? Al principi heu parlat de conceptes que després es tradueixen en fisicalitat, perquè heu parlat de conceptes i després de fisicalitats, no? Aleshores jo me començo a imaginar coses, no? I dic, a veure com des d'equip, si és quelcom que heu començat ara, just ara, és a dir, que la Natàlia entra en un moment molt principiant, del principi, no? També. És a dir, com doneu permís a que algú vingui i us pugui endinsar-se, no? Perquè sempre hem de donar permís quan encetem alguna cosa, donem permís a que l'altre entri per ser acompanyada, no? O per ser sacsejada, perquè a vegades l'acompanyament és ajudar-nos a entrar en crisi, a més de resoldre entrar en crisi, no? Per poder endinsar-nos, no?
Sí, bueno, mos està acompanyant des d'una part, ara xerrarà ella de lo que trobi, però crec que necessitàvem, o necessitam, un acompanyament dramatúrgic. Vull dir, aquest és el tipus d'acompanyament que nosaltres estàvem cercant, perquè, bueno, potser físicament podem fer coses, però després ens costa. O no, a vegades entenem el que volem i per què ho necessitem, però no necessàriament trobam la direcció o la capa o el focus i crec que entra més de partir d'aquí. Sí, de les diferents capes que estem proposant nosaltres, el que vas dir tu, no? Com les estires per veure el potencial de cada una, veure de quina manera això se li pot obrir així. No sé, en les darreres 24 hores, o... No ha estat 24 hores? No. Que va, menys. Sí. Ara 24 hores, ara ja sí. Tot el que hem visualitzat, imaginat, pensat, xerrat i tal, i sempre tornant a lo que estem proposant nosaltres és molt fort. Vull dir, jo no he entrat en crisi, però quasi a nivell de wow, com muchos melones, sí. Muy divertidos. No sé. Sí. Bueno, yo empecé con ellas porque me invitaron al Festival Z en Girona. Y en el Festival Z se trata, entre otras cosas, o se trataba de amadrinar, en mi caso, al ser mujer, amadrinar espectáculos donde tú podías procurar una mano, tender una mano. Y entonces ellas hicieron, no sé, ¿cuánto tiempo hicisteis de...? Entre 5 y 10 minutos. Era un pitch. Abans de Salbufera. Sí, de Salbufera. Y dije... Estas chicas tienen barro, o sea, hay materia, tienen materia. Y entonces dije, las amadrino. Y entonces quedamos y me encantó el diálogo que se provocó de honestidad, de una confianza que surgió así espontánea de la nada, ¿no? Y que fue como si fuera una especie de bola, la confianza que iba a una mesa de billar jugando con nosotras y donde yo había tomado notas y pensé que me parecía interesante ofrecerles las notas. Ellas, en lugar de poner barreras, se abrieron totalmente y es más, fue como, oye, pues seguimos, ¿no? Pues seguimos. Y entonces estuvimos por Zoom y tal, seguimos toda la construcción de Salbufera y para mí fue, bueno, no sé si toda, pero una gran parte de la construcción del espectáculo fue para mí un placer, ¿no? Y vamos cogiendo por nuestros tiempos y lo que fuera, ¿no? Ellas han sido tan honestas y generosas porque todo esto fue por voluntad propia y que reconocieron aquí que de pronto pues esa compañía, colaboración dramatúrgica pues seguirá de mi mano, ¿no? Y por supuesto que yo poder acompañarlas para mí es un privilegio poder estar con semejante barro, arcilla, materia, ¿no? Y además dijeron, bueno, se une Laura, otra intérprete, y dije, qué bueno. Y tal, para mí era es un motivo de alegría estar aquí, que además me parece que este espacio es único. Yo no he estado en un espacio así, también me gustaría decirlo, porque me siento en una casa de la creación. Y en la casa en el sentido familiar y por otro lado de la creación en el sentido del compromiso y del respeto hacia la creación. Y quiero decirlo que este lugar me lo parece. Y cuando he visto este trío que ahora se ha formado, me parece súper enriquecedor lo que se ha creado. Creo que son muy listas. Y que al llamar a Laura
ha cogido de pronto un vuelo muy potente y que Nus va a dar que hablar. Siento, sí, no, va a dar que hablar, a ver, en el sentido de que están en una investigación muy particular, nada convencional, y por otro lado, desde la sencillez y la honradez de la búsqueda muy intuitiva, donde hay un progreso que yo me he encontrado con unos materiales que están como arcillosos, ¿no? Y lo que estoy intentando es estirar esa arcilla, ¿no? Como bien decía Maya, e intentar darles, claro, vengo aquí poco tiempo, yo soy una máquina de provocar, no tanto de agitar, porque no es agitación lo que quiero hacer, sino que vean cuánto se estira este tejido de esta piel que están ofreciendo y cuántas calidades están creando, y que se queden, por un lado, tranquilas que hay material suficiente, pero por otro lado, provocando la profundidad en el trabajo, ¿no? Y que esto sea materia para ellas y, por supuesto, para el espectador, que siempre estoy pensando en ellos en el sentido de qué suerte van a tener viéndonos. A mi hi ha una cosa que m'aixoca, no sé, vaig pensant, però que m'aixoca, que és que parlin de vulnerabilitat, que la gent jove parli de quelcom que crec que encara no tenen coneixement del significat, perquè crec que quan ets jove, no ho sé, és una opinió, penso que quan ets jove estàs en un moment tan vital que el que fas és anar, no? És a dir, vas, t'atires, funciones des de la pura necessitat de construir, de la curiositat i de la necessitat de construir i anar. I la vulnerabilitat, crec, jo dic, m'aixoca molt que parlin d'això perquè igual associen la honestitat amb aquesta paraula. És a dir, la honestitat de l'entrega en la paraula vulnerabilitat, que crec que és algo que necessitem, és una paraula emprada per gent que té més edat perquè té la necessitat de ja ablanir aquest tros, aquest camp, ablanir-lo i per poder estar disponible, no? Perquè la vida t'ocupa. T'ocupa el cos, t'ocupa la ment, t'ocupa d'experiències, no? Aleshores, a vegades, és els hàbits, els exercicis que te mouen i te funcionen i necessites de la vulnerabilitat per desvestir-te, no? Però quan sento parlar d'aquesta paraula, a mi m'evoca aquesta connexió d'una paraula que encara crec que no sé, perquè són joves. És a dir, la gent jove està per entregar, pur i dur, encara no tenen aquestes capes tan ocupades, no? Aleshores, Aposta deia, estic visualitzant, però fets, això. M'agrada quan parles de funk, no? Perquè és matèria, no? És allò que estàs construint i posar-te a disposar, no? Jo dic, traduïsc la paraula vulnerable a posar-te a disposar, i que no és d'una manera intel·lectual, que és d'una manera més orgànica, entregar-te a l'experiència. No sé si va per aquí el que jo estic entenent, però me semblava interessant parlar de vulnerabilitat perquè penso que és una paraula que requereix de maduresa. ¿Tú qué opinas? Probablemente, también te digo una cosa, creo que depende de la experiencia personal. Creo que aquí hay experiencia de miedo,
de abismo y de búsqueda, de alerta, de violencia y al tiempo de confianza, amabilidad, cariño, búsqueda de encuentro. O sea, están en permanente choque, fricción y caricia. Y esto se han ido a algo que tiene más que ver con una búsqueda muy de raíz. Ahí vamos. Ahí vamos. Voy a apuntar todo lo que has dicho y os lo voy a pasar porque ha sido un buen... Lo tenemos apuntado. Sí, estamos... Sí. Sí, és verdad. Crec que la paraula vulnerabilitat se pot entendre de moltes maneres i jo quan ho penso o ho visc, en certa manera també me ve incomoditat, me ve risc, me ve honestedat, com has dit tu, també la por. Hi ha una cosa allà com de transparència i a la vegada permetir-se estar en un lloc on no estàs còmode. Sí. I com treballeu? Us graveu els materials, perquè tot això són exposicions, no? I us graveu els materials o com treballeu? Ara és com un poc més senzill, perquè sempre pot sortir una, pot veure un material. Sí? Val. Ens anem xerrant de fora. Sí, no em donem inputs a la persona que està de fora, i si les tres fem la pauta sí que ho gravem, i al final del dia mirem els vídeos i seleccionam o valorant el que hàgim de valorar. Escrivim o sí. sigui. Però si no mos gravam, sempre després de cada bloc de feina tenim uns 5 minuts o 3-5 minuts per escriure sensacions pròpies o compartides. Per anar com a... som un poc organitzats, sí. Com per anar classificant els blocs i cada vegada anar com a més endins i concretar amb la pauta o amb els tipus de cos. Sí, la veritat que duren unes sessions superorganitzades. Cada dia farem feina això i ajuda també a que el cap estigui disponible. Que sabem on estem. Sí. I també obrim l'espai a conversar, també saber com es sent cada cosa, cada proposta. Al principi és com tot tan obert que jo crec que necessitem xerrar-ho, en plan, bueno, com vos heu sentit, perquè si és compartit, potser hem trobat alguna cosa, i si hi ha una individualitat, pues encara pot ser més interessant, saps? Com a... no sé. Se cuida mucho. Es muy bonito, porque se cuida no mucho, muy bien. El espacio de creación es un espacio que puede ser un espacio de caos y de búsqueda de provocar alteraciones de los demás, o una búsqueda desde la armonía, desde un cuidado, desde un buen trato, y desde esa búsqueda, entonces, ¡wow! Parece un puro Mediterráneo. Y ellas están ahí, en playas. Es verdad, o sea, la sensación, porque yo he estado en diferentes procesos de creación y yo les digo, porque, y de hecho Laura también lo ve, ¿no? Cómo es esta manera de crear, porque hay mucha gente que dice, es que si no hay conflicto en la creación, no hay creación. Dices, no. Hace falta también el buen trato. Y yo reivindico el buen trato y la armonía y el Mediterráneo para crear. Sí, ¿por qué no? Jo, gràcies. Serà superinteressant tornar a parlar amb vosaltres al gener, per exemple. Uau! Després de... Aquests mesos que venen. Sí, serà molt xulo. Gràcies. Gràcies, Mau!